Hola, sóc en Sergi Savalls, tècnic del Departament d'Enginyeria i RMS Templater Group. Pel que fa a les tendències enfocades a l'envàs alimentari de cares als propers anys, aquestes es basaran en tres pilars fonamentals: la reducció de les estructures actuals, l'increment en l'ús de materials provinent de reciclatge i la millora de les estructures per tal de millorar-ne el reciclat. Soc Jordi Garriga, de l'empresa Capé, i durant aquesta jornada us explicarem com estem redissenyant els nostres productes perquè puguin ser fàcilment reciclables i al mateix temps com estem incorporant material reciclat postconsum per tancar el cercle. Espero que sigui del vostre interès. Hola, em dic Elsa Lloret i sóc tècnica especialista en packaging dins de l'àrea d'indústries alimentàries de l'IRTA. En aquesta jornada que hem preparat, us explicarem com els envasos del futur no únicament hauran de conservar els aliments i de garantir-ne la seguretat pel consumidor, sinó que a més hauran de ser sostenibles mediambientalment. Us animem a participar-hi. Hola, sóc Norman de l'empresa Hinojosa i en el webinar us parlarem dels nous envasos de base de cartró per aliments, tant frescos com cuinats. Aquests envasos mantenen la mateixa seguretat alimentària i la mateixa vida útil que les safates habituals, però en una reducció de fins al 80% en plàstic. Alhora, ensenyaré com ajuden a millorar les vendes degut al seu gran atractiu. Us esperem. En Multivac, la tendència al packaging va orientada a un envase sostenible de cualquier orientación, pero siempre permitiendo una reducción de costes directos o indirectos, sin olvidar el compromiso de diseño como de practicidad del mismo. Em dic Albert Casal Prim. Al seminari que farem la setmana que ve us parlaré en nom de GR. Nosaltres som distribuïdors i proveïm en general gasos industrials, però estem especialitzats en la consultoria i desenvolupament de gasos alimentaris. Del que us vull parlar és de la millora que poden aportar els gasos pel que fa a l'envasament alimentari.